Benvinguts al tas de poesia d'Òmnium Cultural de Premià. Avui encetem una cosa interrompuda per la pandèmia, que ens ha dolgut molt haver-la d'interrompre, que són els tasts de poesia. Tas de poesia que ho fèiem en directe i que aquesta vegada la fem de forma virtual. En aquest tas el que pretenem és, per tots plegats, trobar un espai de serenor i de bellesa sense res que ens interrompi en aquesta mirada introspectiva que ens fan els poetes. Avui dediquem aquest tast a en Joan Margarit, que fa poc ens ha deixat. Arquitecte de professió, nascut al maig del 38, fou un home que va néixer al final de la guerra i que ens ha deixat ara fa molt poc temps. La seva vida ha estat dedicada, evidentment, a la seva família i a la seva professió d'arquitectura i de professor de l'Escola d'Arquitectura. Tanmateix, ha tingut una vena poètica indiscutible, premiada llargament per molts premis i des de moltes instàncies. A l'any 63 comença a fer les primeres poesies, que les fa en castellà, i l'any 1981 és quan comença a fer poesia en català i val a dir que n'ha fet molta, moltíssima, i que en aquesta poesia catalana ha excel·lit. El seu darrer llibre, que és una antologia que va publicar el 2020 i es diu Sense el dolor no hauríem estimat. És una llarga història poètica i una vida consagrada a una poesia que avui gaudirem amb les veus de l'Elisenda Sala, d'en Rafael Luna i d'en Josep Martorell. Gràcies per sintonitzar-nos i benvinguts al tas de poesia als Veredars Poètics d'Òmnium Premià. Principis i finals. Un temps vaig ser una noia de futur. Podia llegir Horaci i Virgili en llatí, recitar de memòria tot Keats. Però, entrant en les coves dels adults, em van caçar i vaig començar a parir els fills d'un home estúpid i cregut. Ara m'empleno el vas sempre que puc i ploro si recordo un vers de Keats. Una no sap de jove que cap lloc no és el lloc on podrà restar per sempre. També s'estranya quan no arriba mai aquell o aquella en qui trobar descans. Una ignora de jove que els principis no tenen res a veure amb els finals. A l'audiència. En la petita sala del jutjat, damunt les claraboies de llum grisa, la pluja bat igual que el mar. Un peu s'està gronxant d'impaciència. Els gastats miralls negres de les togues reflecteixen la culpa. La llei no mida com estrany l'estrany i guarda els soterranis proves i peces de convicció com les prestatgeries d'un drapaire, lligalls amuntegats, subjectats per les cordes de l'amor. Pesa la pluja. El seu murmuri diu que el bé és comú i el mal és personal. Es va fent fosc. Les togues es despleguen com grans ratapinyades al capvespre. Tots tenim fesomia del culpable i una vella mirada de fiscal. Dignitat. Si la desesperança té la força d'una certesa lògica i l'enveja un horari tan secret com un tren militar, estem perduts. El castellà m'ofega i no l'odio. No en té la culpa de la seva força. De la meva feblesa encara menys. La I era una llengua ben travada per pensar, per pactar i per somiar, que ningú ja no parla.
un subconscient de pèrdua i cobdícia on ressonen bellíssimes cançons. El present és la llengua dels carrers, maltractada i espúria, arrapada com l'heura a les ruïnes de la història. És la llengua en la qual escric. També és una llengua ben travada, per pensar, per pactar i per somiar. I les velles cançons se salvaran. La lluna grisa. Lluna de l'Anna era la mort en la barqueta del seu bressol. Lluna de draps damunt la Mònica, lluna malalta que duc penjada de la memòria, i ja sortia la lluna estranya, equivocada, de la Joana. A on m'esperes, lluna enrunada com el meu pare? Són moltes llunes d'un mal viatge, però pagades per les felices llunes romàntiques de Tenerife, els clars de lluna que no esperava dels 50 anys, les nits d'amor, llunes de te rere el turó fosc de Forès. De tantes llunes deixa la vida en la mirada la lluna grisa. Sense remitent. Comença la perduda del viatge. Allà hem deixat l'estació de França, de sota el cel d'una ciutat perduda. Ara aquell tren circula ja molt lluny, s'interna més i més entre la neu. Amb la mà frego els vidres entelats i entre la boira veig les catenàries i les torres de ferro com records. De tard en tard, la lluïssor somorta d'uns fars groguencs per una carretera. Potser rere d'alguns hi anaves tu. Tots anem travessant el que ens van dir. De primer l'Eliot i després Cernuda, la desolació de la Quimera. Aquest tren no brunyeix dues vegades els mateixos rails. Penso sentint en la mirada el vermellós avís del sol que es pon darrere d'un bosc de gel. Tot pot salvar-se encara. L'amor creix a mans d'aquest padotge estimulant que és la clara certesa de la mort. Relat de matinada. Està plovent damunt la plaça buida. Hi ha un taxi solitari a la parada. Té el motor apagat i fa molt fred. S'obre una porta, un passatger mullat, cansat, de mal humor, dona una adreça. Quan se salta un semàfor, l'escridassa. El taxista, girant-se, ha murmurat: fa una setmana que el meu fill és mort. El passatger, callat, s'enfonsa en el seient. Avançada la nit, en pujar un grup de passatgers de gresca, ell els hi diu: fa una setmana que el meu fill és mort. Tots ens hem de morir, han contestat, entre bromes pesades i riotes. A l'hora de plegar, ja en el garatge, s'acosta a la cabina de la ràdio. Fa una setmana que el meu fill és mort. La dona amb ulls rogencs de cansament li diu que sí, i alhora atén les veus que surten amb sorolls de l'emissora. Aquest, de fet, és un relat d'en Txékhov. Allí és un cotxe amb un cavall i neva. Sé que el taxista no podrà dormir. La mort és dins el puny que alça la vida? O bé és la mort el puny on són tancats? En el relat de Txékhov, al cotxer li quedarà el cavall per explicar-li que se li ha mort el fill. De sobte ho sento dins meu i que la por s'està gelant. I encego un foc per escalfar-nos tots. El taxista, el cotxer, jo i els meus morts, tu que m'estàs llegint i Txékhov. I tots junts veiem com cau la vida, com la neu en soledat. Un tren nocturn envernissat de rosa creu els camps d'oliveres a l'albada.
Aquí acabo, cansat, amb son, i alhora misteriosament feliç d'aquest poema. Pietat. El temps entre dos trens. S'hi ha acostat buscant aquella guerra de la infància. És patètic provar de conversar als 50 amb el pare de 20 anys. Vora el vell riu fangós de la batalla, gronxa herbotes el vent davant la làpida. És una jove eternitat, passant com les aigües de l'Ebre, lluny de casa. La tarda va tornant-se una campana amb ocells foscos per camins de canyes. Li va deixar un passat petit i gris, acabat per la bala d'algun Mauser. De sobte, descobreix que està plorant com un pare a la tomba del seu fill. Comentari de text. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Vicent Andrés Estellers, Els amants. I tant que n'hi havia d'amants així a València, i a tot arreu del món. Jo també me'n recordo. És difícil de dir si és tan meravellós de jove rodolat tot el dia per terra i després passar els anys enyorant la batalla. La vida no és assumpte ni còmoda ni càlid. És més aviat seca i del tot impersonal, una combustió que es pot confondre amb llum. No sé si hi ha res més. El que sé és que, si hi és, passa per Becker, Larkin, Petrarca, gent així. I amb això estem d'acord, tampoc serà gran cosa. Vicent, com et recordo, egocèntric, pendent de malalties, xacres, mesclant procracitats amb cites d'Ausiàs Marc. De fet, era un intent mental de rebolcar-te. Just el que també fan Becker, Petrarca i Larkin. I tu amb el teu poema, bo si trec l'últim vers. Vivim sempre del sexe. Sort en tenim tothom de desitjar-lo, fer-lo, també recordar-lo, lamentar haver-lo fet i lamentar-se en perdre'l. El sexe i la paraula, la soledat del món. L'època generosa. Nostres, com les cançons que fan plorar, són aquells dies. Van ser la veritat de quan es feia fosc amb somriures, banyant les criatures. El cansament alegre del sopar, les cares que mai més no han tornat com llavors a confiar-se. La vida s'alimenta dels dies generosos, de donar i protegir. Quan s'ha pogut donar, la mort canvia. El mar. Com els lloms foscos d'un ramat de poltres, les onades s'acosten, desplomant-se amb una remor sorda però lírica, que Homer va ser el primer a saber escoltar. Cansades de la llarga galopada, es posen a tremolar. Després es queixen ronques de plaer com una dona als braços de l'amant. Les onades, més tard, comencen a braonar-se, escumejants, com llops que haguessin olorat alguna presa. El ponent, arribant darrere meu, posa medalles roges als seus lloms. En la vora mullada de la sorra veig les teves empremtes i per l'aire passa una ombra daurada del teu cos. Era de tu que m'avisava, doncs, amb els seus gestos de sormut, el mar. Està dient que el lloc dins meu que ocupes serà part de l'infern si el deixes buit. Que al fons d'aquest amor torna a esperar-me la desolació dels meus 20 anys. Balada de la poesia. He vestit estructures d'edificis. Estructures de ferro que la gelada torna perilloses. La vida ha anat quedant-se sota el fred dels hiverns a les obres. I jo,
M'he anat fent vell, veient el sol sortir a cops de martell rere les bigues. Avui el veig sortir rere d'una altra estructura, que s'alça esvelta i nua, com si fos una dona que he estimat sempre. Quan la toco, gelada, em crema mentre continuo el que mai no s'acaba, construir. Vinc d'allí. Visc en ciutats amb edificis alts, inclinats, al biaix, i que exhibeixen sumptuosos la força del perill i de la incentesa. Titani i vidre reflectint els núvols. Però la vida són també vestides, uns humils esquelets per anar amunt. Com un traïdor de Shakespeare, l'opulència planeja sempre un crim. I jo sóc una carta mal escrita pels que van obrir pas a l'aigua fins als horts. Vinc d'allí. El que hi hagi en mi de noble no pot venir d'enlloc més que de la pobresa. La que amb humilitat treu la vestida d'uns murs ben rectes, verticals i clàssics. La que amb l'aixada va apartar la terra. L'he coneguda, sé què és. Mai no la confondré amb tot allò que hi ha de miserable en l'opulència. Súplica. D'aquest matí d'hivern, amable i tebi, per favor, no te'n vagis i queda't submergida en aquest pati com un naufragi dins la nostra vida, entre el llorer i els testos d'espidistres de fulles verdes amples i romàntiques. Per favor, no te'n vagis, no te'n vagis. Tot està preparat perquè tu hi siguis. Doncs queda't, per favor, i no te'n vagis. Digue'm si te'n recordes. Necessito unes paraules amb la clara i fonda veu de l'absència per preguntar-te pel teu fugaç triomf sobre el mai més. Però calles, descanses al passat, aquest llit de tristesa folgorant. I així has anat tancant en la punzella de la fosca durant aquests 8 mesos, fins que ara, horroritzada per la llum, sorgeix aletejant la papallona pàl·lida, furiosa de la mort. Però, si estàs morint-te, encara vius, i faig esclatar l'última alegria del teu rostre cansat amb les petites mans entre les meves. Morir-se encara és viure, em repeteixo. D'aquest matí d'hivern amable i tebi, per favor, no te'n vagis, no te'n vagis. El callat. Va ser un poeta amb una noble astúcia que, duent males cartes, les va saber jugar. En passar per davant d'on vivia, recordo l'escala amb el replà que va cantar. Sempre em commou entendre el perquè dels poemes que mai no va compondre. És com van començar els que jo he escrit. La poesia és una conseqüència d'alguna cosa que no ha existit mai. M'he mirat al mirall de Joan Vinyoli i sé com s'ho va fer per trobar un lloc des d'on tornar a estimar. Final del recital. Enlluernat pels focus, miro l'obscuritat on sou vosaltres. Els focus són aquesta il·lusió de l'ombra on escolteu la claredat de la meva ceguesa. Tots portem un auditori fosc dins de nosaltres, escoltant en silenci aquesta història de la seducció sense esperança. Estimar és ser distant. L'amor és ser estranger.
Però vosaltres sou l'hospitalitat d'aquest silenci que m'ha escoltat sabent que dintre vostre he deixat d'existir, que no hauré estat més que l'ombra estimada d'algú altre. L'alba a Cadis. Un oceà emboirat davant l'hotel. Les llargues línies d'escuma grisa dibuixen una barra de recife davant la balustrada de la platja. He sentit el teu nom pronunciat pel llenguatge del mar. Diu que te'n vas. Planejant damunt l'aigua ho repeteixen les solitàries cigonyes negres. No sabré mai què és el que saps de mi, ni en quina veritat hem estat junts, ni si hi serem per sempre. No pot ser un mal dolor el dolor que ve de tu per aquest tèrbol mar. Desembre. L'últim desembre amb tu. Després buscar dintre de mi la teva pèrdua. Celebració. Una nit vas sortir, jo em vaig quedar amb els nens. Es va posar a nevar i vas tornar tard. Quan fa tants anys que vivim sols, m'he alçat de matinada. Neva igual que aquella nit. Sense avisar-te, m'he vestit, me'n vaig, arranco el cotxe, poso música i sona a tot volum Bach al piano, mentre l'eixuga pedabrissa escombra els flocs de neu i entro a l'autopista. Gairebé no hi ha trànsit. Canto a crits aquesta música impossible de cantar. Un vell que condueix enmig de la nevada, perseguint en la nit el seu amor. Càlcul d'estructures. Ara, aquesta ciutat ja no ve amb mi, al meu costat, per fer-me companyia, ni m'empara del vent i de la pluja. Allò que vaig pensar-me que apreníem, els temples grecs, el càlcul d'estructures, quan la diagonal creuava els camps i jo era estudiant d'arquitectura. És un ofici de paletes morts i fonaments de boira. També ella, la noia càlida que em va estimar, s'ha convertit en la desconeguda que, en la fotografia d'un jardí, miro ajaguda i amb vestit de bany. Batega relevant-se un desig trist i busco rastres d'algun altre amor en el camí que, entre les cames nues, encara em du, cansat, cap al meu somni. Així és com vaig entrant en la bellesa. Al principi no sembla haver-hi canvis, com una barca que ha apagat els llums i el motor en la nit, quan entra a port, però que dins la fosca continua relliscant en silenci per les aigües. Ara, malgrat saber que recordar el sexe en solitari és morir sol, resseguint el cos d'ella ja perdut, calculo la meva última estructura. Raquel, van ensenyar-te a fer-ho tot ben fet, jugant, obedient, t'acostumaves als llocs segurs que un dia et fallarien. L'ordre és tan perillós com el desordre. Són les cambres tancades de la infància i alhora els corrents d'aire, els cops de porta en una casa on ja no hi ha ningú. Amb un somriure tímid vens de lluny, des del teu món tranquil en blanc i negre, amb la mare i l'estufa de carbó, en una galeria amb vidres prims, per on fugia l'escalfor d'un temps cap al fred del cel blau d'un pati d'illa. Vas anar acostumant-te a no confiar en tu, a no saber què havies fet mal fet perquè ara retornés amb paraulotes que no havies dit i gestos de menyspreu que no eren teus. Has estimat molt bé, però la vida, quan mor, t'ha dut els teus ulls durs que ara han tornat a transmetre la tímida tendresa d'aquella bona nena en blanc i negre que va aprendre-ho a fer tot, tan ben fet, per salvar el nostre amor tants anys després.
Cavalcades. El temps d'estimar és el del pas de les estacions. El temps del sexe és a l'instant present. El sexe és un cavall sense genet. Tothom ha de saltar a la seva gropa. Sentint aquells renyis tan violents, vàrem sortir a muntar-lo, tu i jo, per separat, a cavalcar la pròpia desesperació. Ens espantava que el destí vingués i no el reconeguéssim. Buscàvem el mateix que allò de què fugíem, galopant, allunyant-nos l'un de l'altre. Hem arribat a un lloc que no esperàvem, la tranquil·la penombra d'una quadra, on els cacs no colpegen ja la porta. Ell també s'ha fet vell. Muntem i cavalquem, però sabem que no hem d'arribar enlloc, que és el mateix cavall el que ara ens porta al pas cap a la mort. Últim passeig. Ja no menjava. Em queien els cabells. Tot el dia tenia els ulls tancats. Però, de matinada, era al balcó i algú entre els arbres del carrer em parlava amb una veu semblant a la veu de la mare, que dormia en el llit del meu costat. De sobte, vaig deixar d'estar cansada i vaig baixar al carrer sense les crosses. Mai no havia pogut caminar així. Vaig sentir que em tornava l'alegria. La malaltia era una pell suada que ara deixava caure en el carrer. No m'havia sentit mai tan lleugera. Vaig mirar enrere, cap al meu balcó, la barana com una partitura, i vaig dir adéu al pare i a la mare. La vida em va elegir pel seu amor. La mort també. Hem arribat al final d'aquest tas de poesia i, com sempre, ens agrada fer un debat. En aquest cas no el podem fer amb el públic assistent, per tant, que suposo que ens estan veient des de casa, però en tot cas sí que el podem fer amb els que l'heu triat les poesies i els que les heu recitades. I per tant us voldríem demanar que, per acabar aquest tas, que ens digueu les impressions que us ha causat el fet de conèixer amb més profunditat i de triar les poesies que heu triat i tot aquest recital que avui heu fet. Molt bé. Començo jo, doncs? Va, Endavant. curtet. Simplement a mi m'emociona quan el llegeixo i m'identifico molt. El que passa que té una melanconia i una tristor que, esclar, després coneixent la seva vida arribem a entendre el que li passava a aquest home, i que ho sabia transformar en matèria poètica, que això és fantàstic. No tothom és capaç de fer-ho, Però realment, per exemple, aquest que he llegit jo de la Pietat, esclar, és que recorda estar davant de la tomba del seu pare. Oi? Jo he entès això. I era un que havia mort a la guerra i està enterrat allà a l'Ebre. O sigui, havia mort a l'Ebre per una Mauser, un disparo de Mauser. Doncs és frapa, això, frapa. Però al mateix temps també penso que recorda molt les morts de casa seva, que segons m'han explicat en va tenir moltes de seguides, la de la filla, que va ser increïble, el que va patir aquest home, perquè era una nena que tenia minusvalia, i en fi, i després se li van morir les altres, la Joana, bueno, vosaltres m'ho podeu explicar més bé que jo, perquè ho heu llegit, no? Però, en fi, es nota que és una ànima cansada
I a més va viure molts anys. 83 anys. Mira els que tinc jo. Sí, però jo no estic Home, així. a mi m'agrada com explica coses quotidianes de la vida i com pot fer poesia d'una toga. O sigui, que l'audiència, o sigui, poden detalls d'aquell peu engronxat, explica les coses amb una gràcia també que és molt poètic. Com pot fer això, i més una persona que ve del món de la ciència, que 2 i 2 fan 4 i que tot és molt quadrat, com pot gaudir i fer-nos gaudir d'aquestes descripcions que ell fa. Sí, jo efectivament quan vam parlar de fer només un tas de poesia amb un sol poeta, clar, vaig pensar que potser seria una mica difícil, perquè a pesar de que té quantitat de poesies, com s'ha pogut veure una miqueta, els temes més o menys van tots pel mateix lloc. Però el que sí és cert és que en Margarit per mi també té una gràcia, que és que venint d'un món tècnic passa a un món poètic on el que està fent és reflexar els seus estudis dintre de la seva poesia. I aleshores, el que jo també he vist, o almenys així m'ho semblen a mi, és que l'amor i la mort sempre van junts. O sigui, amb quasi bé totes les seves poesies va lligant d'una manera o altra el que és l'amor de la vida, el que ha fet a la vida amb amor, i la mort que després arriba. Bé, crec que Sap jugar amb l'Edos i el Tànatos, sap jugar. Hem pogut almenys fer una tria, em sembla a mi, bastant maca de les poesies d'ell, i així hem pogut acabar-ho. Esperem, doncs, que hagueu gaudit d'aquest tas. Moltes gràcies, molt agraïts per la vostra col·laboració i fins la propera. El tast de l'estiu, que és el proper.